Sí, aquest Campionat de Catalunya que fem ara en el 2021 realment és Campionat de Catalunya Embarcació Fundeixada 2020. Estava programat pel mes de març de l'any passat, va entrar el Covid, van tindre problemes, es va programar per l'octubre-novembre, ja no recordo exactament, va entrar un temporal, es va tindre que aplaçar, es va tornar a programar pel mes passat, se va tindre que aplaçar per un altre temporal i per fi hem trobat un moment idòneu per realitzar-lo. Arrel de les diferents aplaçaments que hem tingut, ha arribat un moment que el Club Maresport està organitzant dos Catalunyes alhora, un de corxeo, de suret, i un altre d'embarcació fundeixada, però allà arriba un moment que moure fetges ens hem dit que no, perquè ens arribaven a passar una altra vegada que ens donguessin un cap de setmana amb el temps. I al final el club pot fer l'esforç i està organitzant els dos campionats. La federació intenta promoure molt l'esport juvenil. Ben és cert que en l'àrea d'embarcació potser ens costa una mica més que en l'àrea de costa i de més, però s'està fent una labor de promocionar que vinguin els joves, promocionar-les per portar-los a Espanya, que vagin al màxim possible. Sant Feliu de Guíxols, en aquest aspecte, és el club punter en aquest tema, però tots els altres clubs estan posant les piles, estem treballant en que la joventut s'apropi, perquè hi ha molta joventut que pesca d'embarcacions. Li falta fer el clic d'entrar a la competició, disfrutar amb aquest ambient. També m'agradaria afegir que lluitem molt per la dona. De fet, en aquest concurs hi ha dues dones pescadores i també la federació apoya molt, les patrocinen als Espanya i estem fent molta difusió perquè la dona entri també en l'embarcació, perquè ja està molt implantada en la pesca des de costa, però ens agradaria que arribés també a l'embarcació.